fet de la convocatòria de la roda de premsa és el fet que avançava l'última trobada que mantinc aquí a Castellà, en la plataforma Sant Julià, tant els grups organitzadors i participants d'aquella xerrada i donat el consens que va haver a la mateixa, hem pres la determinació d'endegar una proposta de resolució a la mesa del Parlament perquè sigui més a tràmit i sigui debatuda a partir de la tardor. En aquesta proposta de resolució cal fer esment que en principi havia sortit de la iniciativa pròpia d'Esquerra Republicana, que cansar la nostra intenció d'adherir-nos, doncs l'Esquerra Republicana l'ha retirat i la presentarem conjuntament a Esquerra Republicana Iniciativa i Convergència i Unió, que finalment s'ha adherit. La proposta de resolució ve en consonància amb el tractat a l'última xerrada i ve a determinar la voluntat política del Parlament de Catalunya. Més que més, la proposta de resolució no deixa de ser una voluntat política, malgrat no sigui vinculant, és una proposta política de totes les formacions arrel que el projecte de la plataforma Sant Julià sigui tingut en compte més enllà del projecte de desdoblament, sinó que sigui tingut en compte com a via de connexió directament a la C58. Aquesta proposta de resolució va més enllà del municipi de Castellar del Vallès i té una afectació també bastant important al terme municipal de Sabadell respecte al que significa la descongestió viària de més de 200 vehicles, de tots els vehicles que passen pel centre de Sabadell i canviar el model urbà de la ciutat veïna. I més enllà també de l'afectació positiva que tenen en els últims grups industrials, donada el fet que tenim aquesta mancança de sortida de recursos industrials cap a la comarca. I d'altra banda també manifestar que en aquest cas Esquerra Iniciativa sí que hem tingut des del primer moment un consens molt positiu d'aquesta proposta de resolució i que hem trobat a faltar la sintonia i la complicitat en aquest cas del PSC, que no s'ha volgut fer seva i que no s'ha adherit a sumar-se en aquesta proposta de resolució conjunta per aquestes formacions polítiques. Si algú també es pregunta per què la CUP no hi és, manifestar que simplement l'Esquerra sí que, em sembla que els companys d'Esquerra van fer trasllat de la mateixa proposta a la CUP i no han donat resposta, no significa que igual en el moment de la votació no s'adhereixin. Però és significatiu que en cas dels partits nosaltres creiem que podien donar-hi més visualització, que en aquest cas són els nostres interlocutors tant a Madrid com a Catalunya, com pot ser el Partit Popular, el qual ni s'ho han plantat i el PSC, en el qual tenen un posicionament molt ferm davant aquesta proposta per l'implicació dels dos municipis o el resport PSC, no se van pogut fer seu. I en aquest cas, si vols comentar alguna cosa. No, més que res comentar que l'exposició aquesta està feta... Sincerament, per millorar les connexions de Castellà amb la resta del territori. Això per començar. Després també trauríem, segons els estudis quasi, actualment la carretera Castellar-Sabadell passen uns 31.000 vehicles diaris. Tot això significaria, imagineu-vos, treure una descongestió bestial a Sabadell, polígons de Barberà, els polígons que estan al cantó de l'AP7, perquè resulta que aquí connexió no en tenen ni una. És a dir, pràcticament aquí venen gent que va a la Vidrera perquè la Vidrera ja està aquí, perquè moltes empreses de Castellà estan instal·lades a Barberà del Vallès perquè l'AP7 té una sortida directa al cim, directa a molts polígons allà, i en canvi aquí s'han de fotre unes voltes impressionants. Això també ens comunicaria, ens deixaria en molt bona posició per el polígon aquest de Can Bages que es va tirar tot enrere i tal, potser urbanitzar-lo, perquè actualment al Pla de Bruguera, que jo sàpiga, em sembla que hi ha només un 60% d'empreses instal·lades, vull dir, hi ha un 40% que és buit, però esclar, amb una connexió a l'autopista amb això guanyaria moltíssim. Ja et dic, i molt, Sabadell guanyaria moltíssim, a més, perquè és que Sabadell
pensa que hi ha 31.000 vehicles diaris que passen o per l'Eix Macià o pels ponts. No vull fer el replantejament del que seria aquest desdoblament de la B54 per enllaçar-lo amb la connexió amb la Ronda Oest. Crec que s'ha de repensar tot el model de via, començant per aquest desdoblament i per les dotacions pressupostàries de què estem parlant. En un principi estàvem parlant que el desdoblament de la B54 eren 10 milions d'euros, doncs ara som conscients que el cost d'aquesta obra serà molt superior, però prenent també el romanent de tot el cost del quart cinturó, l'expedient caducat, creiem que en aquest cas sí que podem recuperar l'inversió no absorbida en el nostre territori per part del quart cinturó i utilitzar aquests 10 milions més aquests diners del quart cinturó i instar la possibilitat de la construcció d'aquesta via, que simplement considerem que és la més factible, la més econòmica i la més real actualment donada la situació econòmica que està visquent el país. Sí, a més, jo volia afegir que no s'entendria, segons els plans del POUM, em sembla, que volien desdoblar la B124 fins al pont, els 2 carrils, i després allà fotre un embut. Jo crec que no té cap sentit fer això si no es fa una via alternativa per poder connectar la C58. O sigui, sí que estic d'acord amb el desdoblament sempre quan es pugui connectar la C58 directament, perquè si no, vosaltres sabeu quin embut es fotaria allà al pont, com si diguéssim. A més, el cost de les obres, com tu has dit, jo crec que seria molt menys envers a lo que, no sé, a una altra alternativa que es pogués fer. I després fer esment que a part de la proposta de resolució, que nosaltres que tenim iniciativa com a Esquerra i Convergència en el Parlament de Catalunya, a nivell de Castella, incidirem, estem intentant instar una moció conjunta amb altres forces polítiques i també enllaçar-ho també amb el municipi de la ciutat de Sabadell, en el qual també els companys d'iniciativa s'han compromès a parlar amb els companys d'Esquerra perquè aquesta moció que estem treballant també aquí a Castella també sigui entrada a Sabadell i que sigui de la mà d'Esquerra, que sigui de la mà d'iniciativa i de l'entesa per Sabadell, en aquesta mateixa línia. És que pensa, segons tenim aquí l'exposició de motius, és que entre Sabadell, Castellar, Vallès i Sant Llorenç som una població de quasi 235.000 habitants, quasi un quart de milió d'habitants. És una mobilitat, m'entens, que ens hem de mirar. No podem estar en un cul de sac com estem ara. I simplement també manifestar que a partir d'ara s'obre el procés, que el debat serà més sobre la tardor, i diu que sí que s'agradaria que el Partit Socialista de Castellà posi tots els mecanismes a nivell local i per fer extensiu la seva preocupació d'aquest tema a l'àmbit parlamentari perquè doni suport a la proposta de resolució conjunta que hem presentat aquestes formacions polítiques. No s'entendria en aquest cas que l'equip de govern i en aquest cas sustentat pel PSC no donés suport a una proposta de resolució que va en la mesura de millorar les connexions viàries i de retruc econòmiques del nostre municipi. Però amb això sí que hauria d'afegir, com si diguéssim tots, no només el grup de govern, sinó totes les formacions polítiques, perquè al fin i al cap és el que tu dius, en benefici del poble de Castellà, que és el que ens interessa, i de retruc en benefici de Sabadell, perquè els hi treus una congestió impressionant, m'entens? Vull dir, clar, jo crec que és una cosa conjunta de tots. Veuríem una incoherència que no és consens en aquesta proposta de resolució per part de tots els grups parlamentaris, més enllà de les ideologies polítiques que tinguin uns i els altres. En aquest cas, aquí no estem parlant d'ideologies polítiques, estem parlant de Castellà. Estem parlant de Castellà, si bé és cert que alguna formació política té altres interessos respecte a les connexions viàries a la comarca i supracomarcals, com és la defensa encara del model de quart cinturó, quan nosaltres ja hem dit que no acceptem i que no estem per aquest tema, sabent que encara hi ha partits que van coixos sobre aquest tema, la definició en aquest cas de Convergència i Unió i del seu conseller sobre si encara aquest model viari el donen per finiquitat o no finiquitat.
Si el PSC encara està amb el tema del quart cinturón, el PP també està amb el tema del quart cinturón, això no treu que aquesta proposta pugui tirar endavant. És que Sí, no però nega, al fin i al cap el que si ells volguessin. estem demanant són els estudis previs, simplement. L'únic que passa és que el projecte aquest que es planteja des de la plataforma Sant Julià és més realista, econòmic i sostenible que el que plantegen el del quart cinturó. No, jo el que vull dir més aviat és això, és que la gent, aquests partits, si encara no tenen clar apoyar aquesta resolució no va en detriment si ells volguessin tirar un quart cinturó endavant. És a dir, no és que nosaltres estem pel quart cinturó i per tant no apoyem aquesta proposta, no, és que no es contradiu. Per ells, dic per ells. Per tant, el fet que no l'apoyi no sé per on pot vindre. I aquesta d'entrada? Encara no està entrada, estem pendent ara mateix està a la taula de Convergència i Unió, que sembla que està pendent que els portaveus Els portaveus els signin i suposo que serà entrada aquesta setmana i la propera setmana. El fet que últimament s'hagi afegit Convergència i Unió aquesta proposta de resolució vol dir que la cosa, com a mínim, està garantida la discussió i podem portar-ho a terme. Com a mínim la proposta el que fa esment és que com a mínim comença a discutir-se sobre la viabilitat de fer un estudi previ. De l'estudi previ a la licitació i del pressupost per licitar l'obra estem parlant d'un camí molt llarg. Però com a mínim ara mateix comencem a veure una llum que fa com a mínim 6 mesos no existia. A partir de l'arribada de la proposta de la plataforma Sant Julià de fer la xerrada i d'anar tot aquest procés de consens de totes les forces polítiques del municipi, el que sí que hem visualitzat és que darrere hi ha una sèrie de grups parlamentaris que aposten per aquesta opció de la plataforma Sant Julià, que no ho veu en cap moment incoherent, que és una proposta realista i per això creuen que és una proposta sèria. A més, com encara s'està tramitant l'aprovació del POU, inclús estaríem a terme d'incloure aquesta proposta amb les, ara no sé com dir-ho, amb les definicions definitives, no sé, ara no m'expresso bé, per poder-ho posar dins del plantejament urbanístic abans que s'aprovi.